fet i hem regravat unes cançons que estaven una mica oblidades i que les hem ficat en una reedició. Un amigo que se llama Kim Fallo. Y bueno, esto no puedo continuar de otra manera que con un poco de palmitas, un poco recordando un poco esa rumba que mis tíos me enseñaron, con esa guitarra que olía a Peret, con ese ventilador y esa guitarra tan usada de tocar la rumba y el flamenco que hay en mi casa. Y esto, cuando yo me hice un poco más mayor, cuando entré a la adolescencia, había un grupo que se llamaba Charango, que me encantaba y que seguramente volví a los inicios, volví a las raíces, volví a mi casa, volví a escuchar ese aroma de guitarra gastada, esa guitarra española que sonaba como alguna de sus canciones. Así que muchísimas gracias al Gay Charango por todo lo que me habéis dado. Y hoy estar aquí y hacer esta canción contigo. ¿Querem a la nit avui o no? Vamos allá. Que soni fort, això! Quema la nit dins dels teus ulls, encens la flama de la terra dels teus esculls. De matinada tu fas veure que no em veus, que sóc a casa a l'hora dels teus peus. Estem a falles, la nit està sempre encesa. Em trobaràs entre colors rojos i negres. Crema la plaça a la vora dels teus peus. Que casa és gran encara, no preparis els adeus. Què diu? Que aquest matí no és més valent que ahir. Vam veure com el sol sortia de nit. Vaig estimar-te unes hores i em sap greu. Farragós viatge a les ones i els adeus. I esos vientos como hace. Barri del Carme, amagant de la gent. Un somriure, una mirada confident. Se'n va el sol, li enviem cançons al vent. Entre pólvora i pluja, l'espectacle de la gent. L'espectacle de la gent. L'espectacle de la gent. L'espectacle de la gent. Adéu! Amb un Barcelona que diu que aquest matí no és més valent que ahir. Vam veure com el sol sortia de nit. Vaig estimar-te unes hores i em sap greu. Farragós viatge a les hores i els adeus. Que aquest matí no és més valent que ahir. Vam veure com el sol sortia de nit. Vaig estimar-te unes hores i em sap greu. Farragós viatge a les hores i els adeus. Farragós viatge a les hores i els adeus. Farragós viatge a les hores i els adeus. Bona nit a tothom! Infant de la guitarra! Moltes gràcies! Gràcies!